Necessitats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Ja tornem a ser aquí, un altre capítol. I com estàs? Què tal la tesi? Uau! Quina pregunta, macho. Bé, o sigui, vaig enviar ja el primer article. Ué! Sí, m'han de contestar. Molt bé. A la revista posava que contestaven amb aproximadament 2 setmanes. I quant de temps ha passat? Un mes i algo. No passa res, vull dir, se l'estan mirant molt detingudament. Què més? Ara començant altres coses, he acabat docència, lliure, millor. Molt bé. Sí, puc fer coses de la tesi. Molt bé. I tu què tal? Bé, jo bé. Bueno, jo estic analitzant, crec que és una cosa que dic cada capítol, vull més temps per analitzar, he d'analitzar, és una cosa que no s'acaba mai. Vaig començar en el setembre analitzant i segueix que analitzant, és una tasca infinita. Però bé, vull dir, realment m'interessa aquesta anàlisi. Bueno, clar, la tesi és tema, però vull dir que ja m'agrada. Tinc la sensació de que necessitaria més temps, però ja m'agrada. No t'està sent monòton sempre estar analitzant coses? Pregunto. A veure, jo dic sempre, si només estàs analitzant i no fes res més, que això és una cosa bona i una cosa dolenta. O sigui, per una part dius, bueno, tinc altres coses, com per exemple, doncs, bueno, estic desenvolupant protocols d'anàlisi, que també formen part d'anàlisi, però és una part diferent, ¿vale? De desenvolupar protocols, i després, clar, faig classe, també. És més variat, almenys. És més variat, vaig fent altres coses, però sí que si només fes tesi, només estàs analitzant. Bueno, no puc analitzar tampoc 8 hores seguides, Clar, vull dir, és complet, sí. Però bueno, no, està bé. I el que anava a dir és que a mi, jo ara he de tornar a fer docència una altra vegada. Vull dir, jo ara estic pendent de... Te passo el relleu totalment. Totalment. He de conèixer qui seran els meus alumnes. I, bueno, bé, no? Amb aquesta cosa de dir, bueno, jo sé que és més feina. No s'inici, és maco. És maco, sí. Bueno, me fa il·lusió, vull dir, al final... Ja m'agrada, A partir de la segona classe ja, la il·lusió... Però bé, a part de tot aquest rotllo nostre... Sí. Presentem el convidat d'avui. Vinga. Bueno, que es presenti ell. Molt bones. Jo sóc el Raúl Jiménez, he estudiat INEF i primària, el doble grau, després vaig fer un màster i ara doncs, des del febrer passat, o sigui farà un any, estic fent una tesi, he començat una tesi a temps parcial i a part de tota aquesta, que ja sembla molt que tot el tema d'una tesi, també estic fent de professor secundària. Uau! Sí, sent tutor especialista d'educació física i a part soc entrenador del juvenil nacional de maristes de futbol sala. És a dir que unes quantes coses. Jo no estic pensant, dic, però... Però ja aquí el de la docència dic, jo la docència és una cosa transversal. Ja. Uau. Pensava, quantes hores tenen els teus dies? Bueno, no ho sé. Jo començo els dies i les allargo tot el que puc. Sí que és cert que dormo poc, però bueno, sempre he sigut algú que m'ha agradat molt tindre els dies molt ocupats. Crec que així m'organitzo millor, si no procrastino molt. Però bueno, sí, estic fent coses. Sento que m'ha passat com un camió per sobre ara mateix. Socors. Val, aleshores, estàs fent tesi dins de totes aquestes coses que fas, però clar, ara amb això de citats tu t'has d'imaginar, no?, que tenim aquí pues, una primera cita, estem prenent alguna cosa, tal, i clar, dins de tot això que fas, és el moment... D'explicar què fas, que estàs fent una tesi, no? Per una tesi de normal ja és com fer xuc, ho has d'explicar una miqueta de que no tingui ganes de marxar d'aquí. Així com bonic, així... Sí. Que vulguin una segona cita. Amb poesia. Bé, doncs la meva tesi neix una mica de... A mi sempre m'ha agradat molt el món de l'esport, per això he estudiat el que he estudiat, i jo m'he dedicat al futbol sala tota la meva vida. I clar, així he lligat una mica amb la docència, també perquè al final soc profe i sempre m'ha agradat fer-ho això. Vull veure com el futbol sala pot ajudar a que els nens doncs, creixin, bueno, ja sigui esportivament i també doncs, ells que els ajudi l'esport a créixer com a persones. Què passa? Crec que el futbol sala té un germà gran, que és el futbol, i tot el que és la recerca, tot el que sap sobre això és ve del món del futbol i s'ha deixat molt de banda el que és realment el nostre esport. I per tant, crec que a les categories de base, és a dir, amb els nens més petits, no hi ha cap tipus d'adaptació, a diferència del futbol 11, que per exemple juga amb futbol sala, hi ha adaptacions de les dimensions del camp i moltes d'aquestes, però el futbol sala no existeix. És a dir, seria una adaptació de que la pilota és més petita. I llavors una mica l'objectiu d'aquesta tesi és intentar fer a partir d'investigacions i tot,
quines podrien ser un canvi de reglamentació per a que el futbol sala ajudi a que la normativa del futbol sala a categories més petites, és a dir, més o menys dels nens de 7 a 11 anys, doncs tingui una normativa diferent per a que ells doncs, puguin realment aprendre segons la seva etapa evolutiva i una mica també doncs, canviar una mica la mirada del que s'havia tingut sempre, ja no sols al món del futbol sala, sinó al món de l'esport, de sempre centrar-me en l'analític, anem a centrar-nos en si això ho fem bé i canviar-ho des d'una perspectiva una mica més... estic al grup de recerca dels sistemes complexos, on veure que no hi ha una linealitat, sinó veure que al final és un procés adaptatiu, on no hi ha res que sigui causa-efecte, i doncs, bueno, estudiar una mica això i a partir del que estudiem, doncs intentar que el reglament sigui el més acorde a les etapes evolutives del jugador. I això, ara així, per curiositat, com ho feis? Perquè, o sigui, ara, vist així, m'ha pareix supercomplicat. O sigui, per una part entenc que pots anar fent adaptacions i tal, però lo de mirar també quin impacte té en el creixement d'aquests nens i això, bueno, no sé, que... Al final, és a dir, una mica el que parlem als sistemes complexos és que, per mi, a mi m'agrada dir la paraula de tot influeix, és a dir, la frase de tot influeix. I llavors, si nosaltres, canviant aquestes adaptacions, podem generar que primer, un objectiu clar és que el jugador, el nen o nena, sigui millor jugador. Ens interessa que aprengui sobre el nostre tema, en aquest cas el futbol sala. Però després que també creixi en un context on ell sàpigui que l'esport el pot ajudar a tot el que seria, imagineu-vos la relació amb els companys, doncs que sigui una cosa que també estigui treballada i que ho contempli també el reglament en la tolerància, jo que sé, a la frustració de potser jugar menys o de perdre un partit perquè jo sóc molt bo però el meu company és una mica més dolent i ha fallat i jo no he fallat, però que estem en un equip i ho hem de treballar i que tot això doncs veiem que passa tota la vegada. I nosaltres a nivell la idea que tenim amb aquesta tesi és doncs a partir de fer un anàlisi observacional i comparatiu entre les dues maneres d'aquests dos reglaments, doncs extreure a nivell de conductes o de dinàmiques doncs, com funciona si fem aquest tipus de reglament i si ho fem de l'altra manera, doncs quina és la diferència entre les dues i com pot ajudar realment si respon al segons el que diu la literatura científica, si realment estem aprofitant el que l'etapa evolutiva del nen o nena potència o no. Però sí, és complex, perquè el món de l'esport a part és molt dinàmic, està sempre en constant adaptació i és molt difícil trobar-li una linealitat o trobar-li un... Sí, això és la fórmula, com si fos una recepta de cuina, això és el que s'ha de fer. És difícil. Però tu ara, en quin moment estàs de la tesi? Vull dir, has fet, entenc que ja projecte i el pla de recerca i tal, estàs recollint dades? Començarem a recollir dades a partir del setembre, si tot va bé. El que ara és una etapa molt inicial, és a dir, la idea comença l'any passat i llavors és el segon any que estic fent-ho, però vaig començar al febrer, perquè vaig entrar a la segona convocatòria. I ara una mica hem fet el pla de recerca, tot això, quin és el projecte, la idea de cap a on volem tirar, i la nostra idea és començar a recollir dades a partir del setembre, perquè també és una etapa on al club on ho volem fer i volem recollir dades, no volem agafar-ho a meitat de temporada perquè potser no li interessa, però l'etapa de pretemporada, que és quan es comença, que encara no hi ha competició, doncs és el moment on podem recollir dades de la millor forma, on els equips estan menys contaminats probablement del que vol l'entrenador perquè són molt nous i en teoria doncs, a partir del setembre començarem el tema de recollir dades. Ara estem dissenyant l'instrument d'observació, intentant definir bé tot el pla de gestió de dades perquè al final estarem tractant amb dades amb dades sensibles i de menors. Correcte, no? I de menors perquè estarem tractant entre 9 i 12 anys, o sigui que tot això definir-ho bé, que quedi bé i sobretot que és a temps parcial, que al final tant de bo li pugues dedicar més temps, però li dedico el que tinc. Bueno, clar. Bueno, se fa el que se pot al final amb el temps que un té, no? I així ara, per curiositat, com tens plantejat el disseny d'aquesta recollida de dades? És a dir, tindràs dos grups diferents o com està planificat? Pues trobar també un equip que vulgui assumir, pues, mira, treballarem d'aquesta manera, tal com està, pues, el Raül investigant, perquè tal, farem com mostrets. Clar, no sé, sent que tothom juga d'una certa manera i ells que s'hagin d'adaptar. Al final, aquí hi ha un avantatge, que és una mica de trampa, que a l'equip, o sigui, al club on jo soc entrenador també soc el coordinador. Llavors, clar, aquí hi ha una petita trampa que al final doncs, tinc una mica més de mà doncs, per poder tirar això endavant i
i almenys experimentar, provar, que al final crec que també és un avantatge perquè al final no et genera cap pèrdua de res ni cap risc, simplement és provar, i el que nosaltres estem fent, és a dir, nosaltres no volem canviar la metodologia de tots els entrenaments, sinó primer volem observar. El que farem, la idea és, durant 2 o 3 sessions, plantejarem, com si sigués un partit, per a que m'entengueu, un partit tal com es juga ara, i el farem jugar entre els nostres nens que hem dit, els equips, que seran 2 equips que analitzarem. Primer faran un partit normal, agafarem les dades, les recollirem al nostre camp i tot normal. I després farem l'adaptació amb la normativa que nosaltres proposem, amb els canvis que nosaltres creiem que són adients per a aquesta etapa, i a partir d'aquí doncs, extraurem les dades, mirarem les conductes, sobretot ens interessa molt mirar la part de tota la càrrega física i després la part de les conductes o les interaccions que es donen entre els jugadors. I la meva idea és que sigui que serveixi per presentar-ho a les federacions de «Ei, nosaltres tenim això, si us interessa, crec que pot anar bé per a que realment el nostre esport segueixi creixent i tiri cap endavant com han tirat la resta d'esports, perquè el bàsquet doncs, té una normativa per nens que és específica per les categories de les etapes de 8 a 12 anys, el futbol igual, l'handbol igual, el hoquei igual, i no quedar-nos enrere. Clar, això t'anava a dir que si la teva era extrapolable a altres, amb el que estàs dient, però clar, és que hi ha altres que ja ho tenen reglat d'aquesta manera i dius, clar, doncs estaria bé que també que aquest esport com a tal, o si li pots trobar superguai. I a part jo que soc una mica amb això reaccionari o no sé com dir-ho, però jo soc molt del futbol sala, és a dir, jo m'agrada defensar molt el que és el nostre àmbit i, per exemple, tenim aquí equips on competeixen a altres categories i el futbol sala és un dels esports més practicats a Espanya, és a dir, a Catalunya, a Espanya, o fiques o no fiquis, i clar, i a una escola, per exemple, el camp que és de bàsquet i de futbol sala, o sigui, es practica constantment en aquest esport, però té una visibilitat reduïdíssima a comparació d'altres esports. Per exemple, aquí a Lleida, doncs, òbviament el futbol i el bàsquet, que són 2 monstres, especialment el futbol, doncs, van a part, però potser hi ha molta més visibilitat per l'handbol, pel vòlei, pel hoquei, que no dic que no, és a dir, però crec que es dedica molt poc temps al futbol sala, quan és un esport que hi ha nivell aquí a la ciutat, també passa, ho extrapoles a Catalunya i també passa. Aquí tenim el nucli de Barcelona, que és el nucli més fort que hi ha de futbol sala a Espanya, i també tens ara actualment el 3 cops campió del món, que és un equip de Mallorca, que es diu Palma Futsal. Llavors, clar, tenim aquí, per dir-ho així, la flor i la nata del futbol sala i no sé si ho estem explotant lo suficient. Tremenda classe d'esport, perquè jo ho seguia. No, és que això sí, és que a part de mi m'has trobat 2 persones que de futbol... De futbol, de tenis o de qualsevol cosa, vull dir. Però ara una cosa que també m'interessa és dir, com acabes fent aquesta tesi? És a dir, com arribes aquí? Perquè a més ets professor de secundària. A mi una cosa que sempre he tingut clar és que m'agrada molt aprendre. I és a dir, quan vaig acabar la carrera, les carreres, el doble grau, molt bé, vaig fer el màster d'educació secundària per poder ser professor de secundària, i quan acabo, recordo que jo el TFG el vaig fer amb molt mimo, el vaig intentar cuidar molt, i a la defensa de la meva tesis, ojalà, del TFM, recordo que el tribunal em va fer una reflexió que se'm va caure com el món al damunt dient, doncs tens tota la raó del món, és a dir, és una cosa molt específica de l'esport, però vaig dir sí, i em vaig quedar com, i ara que ja he acabat, ja ho deixo aquí. I clar, doncs donant-li voltes, a mi un tema que, ostres, el tema de la docència m'interessa en tots els àmbits, és a dir, des de l'educació primària fins potser a la universitat, i sempre també havia sigut molt crítica, potser amb alguns professors, de, ostres, em dóna la sensació que els nostres professors sols són investigadors, no professors. Llavors, parlant amb un professor que és el meu director de la tesi actualment, doncs em deia això, que ara mateix quasi per ser professor s'ha d'investigar més que fer docència, quasi com aquell que diu. Aquí, a la universitat, sí, per descomptat, és que dir docència no compta per res. Correcte. Bueno, per res compta, però poquíssim, en comparació. Vull dir, realment el que valoren és que facis recerca. Correcte. I a part que era un món que em generava inquietud, i just vaig dir, doncs mira, ara que just acabo d'acabar el màster, que encara no estic fent de professor i que estic entrenant, el que sí que volia tindre clar és, jo vull seguir entrenant i coordinant el club perquè vull que la meta estigui lligat amb el camp. És a dir, jo no em volia ficar la bata d'investigador, anar-me'n a un despatx i seguir investigant allí, sinó que jo volia que sigués sempre al camp, al camp me refereixo a primera línia.
I així ho vaig fer, vaig començar, el que passa que em va sortir l'opció... Tenia clar que volia fer temps parcial, perquè també tenia doncs, el tema del treball d'entrenador i de coordinador, però també em va sortir l'opció de ser professor. I ja que estaves, pues... no, I de nada al topo. O sigui, Totalment. que bueno, que al final em fa estar constantment, que jo crec que és per mi la potència de la meva tesi i també la lacra, de que estic constantment fent una cosa que està relacionada. És a dir, estic fent entrenament, docència, i la tesi és que és una barreja entre entrenament i docència. I ara que ja sabem de la recerca del Raül i una miqueta de la seva trajectòria, el per què va començar a fer-la i tal, passem a la secció... De la pregunta del precari. Sí. Aleshores, Raül, tenim aquí unes quantes preguntes. Cada vegada queden menys. Potser que algun dia demanarem Que facin preguntes. una bateria nova de preguntes. Aleshores... Això me toca la difícil segur, No. Ai, no. Jo soc molt de mala sort amb aquestes coses, A veure, va. Uah. Què diu? Si et paguessin €1 cada cop que algú et diu «I això per què serveix?» o «No entes res», quants diners tindries i què et podries comprar? La segona no sé si me la fan molt per la primera, «I això per què serveix?» Lo de «No entes res» no ho sé perquè no li explico tampoc a massa gent, intento evitar-ho, però... A veure, jo crec que... Mira, perquè porto poc temps fent-la, però jo crec que em podria comprar una motxilla d'aquestes cares de 100 euros. A cadascú d'aquestos que em pregunta quan li explico i em diu però i això per què? I això per què? I jo dic, pues mira, perquè sí. O també la que em fan molt és la de i això dona per una tesi? Sí, diuen això? M'ho dona, sí, m'ho diuen, A part, hi ha una mica així la conya entre els meus amics, clar, jo soc molt... Jo vaig amb xandall, no sé què, amb tot arreu, i jo la meva portada, he intentat fer la portada perquè jo un dia estava així avorrit i vaig dir, jo vaig a fer la portada. Que sigui algo que sigui això algo com... motivacional, no? Sí, de dir, sí. Vinga, va, ja tinc això i vaig portar. Vaig intentar fer la portada i dic, va, què vaig a fer? I vaig decidir, dic, vaig a fer un dibuix d'uns nens i nenes jugant al pati a futbol sala, així com dibuixat, super d'això, que vaig dir, vaig a dibuixar-ho jo i vaig dir, bueno, frena, la IA, que ho faci la IA, que dibuixarà millor que jo. I dic, i la meva idea és que ho acabi dibuixant algun alumne meu. Total, ho vaig dibuixar i els hi vaig passar, ei, què us sembla? Pues tothom rient, això no és per una tesi, no sé què, i jo, bueno, ara ja comencem. O sigui, que i això és de nens petits, això sembla un treball de primària, i jo, bueno, vale, gràcies. és els ànims dels meus col·legues, però bueno, algun em va donar també alguna idea que em va ajudar. Ah, mira, està bé això. I vaig dir, mira, gràcies, però sí. La idea d'això, i això per a què serveix, o això dona per una tesis, uns quants cops. Ja. La gent potser s'espera com, estàs descobrint la cura per no sé què, i és com, vale, això dona per a tesi, però si és algo, pues, Sí, correcte. que se'n va d'aquell àmbit, més mèdic, per dir d'alguna manera, 100%. Sí. però jo me preguntaves abans què és un doctorat, i m'anaré cap allà totalment, també. Sí. Jo tinc, li explicava l'altre dia, m'explicava un alumne que tinc, em deia, però tu estàs estudiant alguna cosa ara mateix? I dic, doncs sí. I me diu, el què? I jo, una tesi doctoral. I em fa, després de profe vol ser doctor? I dic, sí, però ja veia que la cosa no anava per aquí. I fa, i te veus operant? I dic, home, operant potser no, dic, però... Molt clar, és que això... Hi ha una petita confusió amb els termes. Correcte. Clar, jo estava pensant ara en aquesta pregunta i clar, a mi me passa, jo crec com a tu, que dius, bueno, no ho he explicat a tantíssima gent com per tenir tants diners acumulats, saps? Per poder-me comprar res així molt... però... Clar, el teu anàlisi, tothom està esperant que serveixi per no sé, per Quin tot. anàlisi tan llarg. No, és que un dia m'agradaria ensenyar-lo, saps? Faria por. Crec que faria por. No, però jo sí que crec que tinc aquesta impressió. A mi el que sí que m'ha afectat molt un dia és que un dia explicant-li a una persona el que feia, no? El comentari va ser, però i per això te paguen? Com per dir, vols dir això? No? És una mica això de dir, bueno, i això serveix per alguna cosa? Jo he de dir que sí que quan ho intento explicar com el més senzillet que se m'ocorre, i en general o me diuen això o un que guai, però no sé si és més que guai de... Bueno, saps? Fins aquí. Que m'acaba molt bé, no? O que... Ja que ja estem amb la pregunta del precari,
Passem a qui ve citats regala ciència, però avui ens regalarà aprofitant també la seva situació. Què creus que s'UDL o l'Escola de Doctorat o algun organisme, ja sigui d'INEF o, no sé, algú que estigui intentant cuidar més dels doctorants, què els hi demanaries? Què creus que se necessita? O què creus que necessiten els doctorats que estan a temps parcial per sentir-se més cuidats, perquè la seva formació sigui de més qualitat? Mira, jo una cosa que a mi me sembla interessant, és a dir, els que estem a temps parcial, crec que també hauríem de poder accedir a un espai on trobar-nos amb els altres doctorants. És a dir, no et dic tindre un despatx, està claríssim, però per exemple a l'INEF hi ha un espai on ells treballen, on estan allí doncs, fent la recerca, la investigació, el que ell està fent, al qual nosaltres no hi podem accedir. Quan vas allí, doncs, estàs allí, saludes i tot, però estaria bé que si, per exemple, jo estic a temps parcial i tinc les tardes dels dimecres i els dilluns pel matí lliures i són els espais que jo em guardo per estar allí, doncs jo pogués accedir a estar allí, per estar totalment informat i almenys connectat amb el món aquest. I això no hi és, és a dir, almenys a l'INEF no ho tenim, aquesta zona, però per mi seria important que nosaltres poguéssim accedir aquí. Sí que és cert que a nivell de correus i tot sí que t'arriba tot el que pots fer i tal, i crec que hi ha molts més cursos que s'ofereixen que no ens acaben d'arribar i que no sabem què es fan, que ens podrien anar bé, perquè hi ha moltes coses asincròniques que no ens arriben, i a mi sol m'arriba el tipus d'activitats formatives de és avui, d'aquesta hora a aquesta hora. Però clar, nosaltres amb això depèn del nostre horari laboral. Al final, la majoria de doctorants que estem fent a temps parcial és perquè estem treballant en un altre lloc. Llavors, depens molt de si et va bé o no et va bé. Crec que també hi hauria d'haver una mica d'un feedback quins són els horaris que millors van per fer aquestes coses així en general. Potser a nosaltres ens interessa molt fer-ho als caps de setmana, m'ho invento, és a dir, a mi tampoc seria el cas, però potser els interessa a la majoria. I que hi hagi també una mica de seguiment, que no sol sigui el tutor, i ja està. Tot i així, no em queixaré encara, perquè potser a tercer o a quart no porto 3 o 4 anys ja us diré alguna cosa això sí que hauria de canviar, però bueno. No, però tema d'espai. Això està superbé. De tenir alguna cosa així totalment. general, que dius, vale, estàs contractat, tens com el teu espai fixe com a tal, però després una sala gran i que sigui... Exacte, a cada facultat hi podria haver una sala que digués de doctorants. Això sí que jo això ho veig important també. Jo hi ha un punt, és a dir, amb l'únic contacte que tinc que tinc la sort, perquè podria ser que no hi hagués, és els doctorants del grup de recerca que hi ha. Clar. És a dir, que tinc la sort que ara mateix n'hi ha 2 al nostre grup de recerca que estan aquí a l'INEF de Lleida i que tenim un grup de WhatsApp i alguna cosa, doncs, ei, això com va? I ens ho responem, però clar, ells estan a temps complet, amb contracte, i n'hi ha un altre que està a Cadis, és a dir, i que és, tot i que sigui el que més lluny està, però probablement és el que tinc més a prop, perquè és l'altre que ho està fent a temps parcial. No. I al final és una mica, el típic de quan estàs a la universitat de mira, això s'entrega aquest dia, i al grup de WhatsApp, en recordeu-vos que això s'entregui, o com ho heu fet, això? No tens a ningú, és a dir, tens el teu tutor que t'ajuda com pot, jo estic super agraït amb ell, però clar, és que té 1000 coses a fer també, i a vegades diu, ostres, ell em diu, no molestes nunca, em diu, però a vegades et dona la sensació de, tampoc vull ser pesat, però clar, és potser l'únic contacte directe que tens, i sort que tinc aquest grupet de gent que a una mare els hi puc preguntar, però si acaben l'any vinent i jo em quedo aquí sol, doncs em quedo aquí sol. Fins aquí seria el capítol d'avui, molt bé, el següent capítol. Sí. I un aplaudiment. Sí? No? A passeig, ciao! A passeig, ciao!